el mosquit. Ja arriba! Per fi! Em sap molt greu, però és que no he pogut plegar abans. Vinga, Sami, hem d'assajar el ball de la família. Demà l'hem de ballar al festival de l'escola. Com era? Una cosa així? No, era al revés. Així. No, era així, fixeu-s'hi. La rentadora! Estinc la roba i torno de seguida. Són 5 minuts. Misha, el Guillem s'ha dormit. El pare està enfeinat i jo encara no he sopat. I si ho deixem estar? Demà ens podem llevar d'hora i assajar abans d'anar al festival. Molt bé, quin remei. I un, i dos, i tres, i un, i dos, i tres. Ja assajarem demà al matí. Ara és hora d'anar a dormir. Demà serà un dia molt llarg. Segur que al final anirem amb presses i no tindrem temps d'assajar. Sí que en tindrem, ja ho veuràs. Només em faltava això, un mosquit. Tens ganes de jugar, oi? Doncs a veure si m'atrapes. T'he enredat. Com pot ser tan molest? A veure si pots entrar aquí sota. Misha, mosquit. Crec que l'he aixafat. No, mosquit. Ara l'aixafo. Però hem de fer-ho amb molt de compte. Au, au, au! Per una... Què us passa? Mosquit l'olent. Un mosquit? Ja me n'encarrego jo. Em penso que n'hi ha dos. Què feu tots? Aquí desperts encara! Ens ataca una família de mosquits. Fugim! Són els mosquits, oi? A mi també m'han estat rondant tota la nit. Ja es poden anar preparant, me les he tingut amb bèsties molt més grasses que aquests mosquits de pisserrer. Avi, va tot bé? Sí, però són més durs del que em pensava. Que vols que t'ajudem, avi? Mireu, lluitar contra els mosquits no és la solució. Hem de canviar d'estratègia. I què proposes? Fugir corrent! Veniu, amaguem-nos aquí. Salvats. Aquí no hi podran entrar, oi? Ens hi haurem d'estar gaire estona aquí sota. Fins que es faci de dia i se'n vagin tots. Quina nit més llarga que ens espera. Mireu, els mosquits han anat. He passat la nit del lloro, no em puc ni bellugar. Quina hora és? És molt tard. Tenim mitja hora per arribar al festival. Però que no havíem d'assajar el ball. Fem-ho al cotxe. Espereu-me, jo també vinc. Era així el ball, oi? No, era al revés. No, quin desastre. Gràcies, moltes gràcies, moltes gràcies. I tot seguint la Misha i la seva família. Vinga, endavant! Perdó. Hola, bon dia. Teníem un ball preparat, però aquesta nit resulta que un mosquit... Aquesta nit un mosquit ens ha ensenyat un ball nou. Quin ball? És molt fàcil, l'hem estat assajant tota la nit. Vinga, Sami! I un, i dos, i... Quan dius bona nit
te'n vas al llit. Què és aquest soroll? Què és aquest brunzit? Se m'enfila al nas i a la punta del dit. Mira que és pesat, un insecte tan petit. Fem el ball del mosquit, fem el ball del mosquit, fem el ball del mosquit, que el ballarem tota la nit. Fem el ball del mosquit, fem el ball del mosquit, fem el ball del mosquit, que el ballarem tota la nit. Ah! Es pensen que s'han inventat un ball modern, però és el mateix breakdance que ballava jo quan era jove. Al final ens n'hem sortit prou bé, eh? Sí, quin dia. Primer la nit sense dormir, després el ball i el premi. Ho hauríem de celebrar d'alguna manera, no? Oh. En fi, dormir tot el dia també és una bona manera de celebrar-ho.